Això el Badacant, a veure. Josep, tu... No, explica. Explico jo. Doncs es tracta d'un karaoke a la plaça de la Vila, ho fem el diumenge 18, aquest diumenge, a la tarda, a les 5 de la tarda, i res, es tracta que tothom que es vulgui animar, que pugi a l'escenari, canti una cançó en català, ens ho fem per promocionar una mica la música en català, llengua catalana, i llavors per tothom qui s'animi, que s'atreveixi a deixar la vergonya enrere i a pujar, hem organitzat un sorteig amb molts regals de comerciants del centre, també tenim carrer de Mar, carrer Canonja, l'associació Centre Comerç, que també agafa altres carrers, i també botigues del Progrés, i ens han donat, la veritat és que estem molt contents perquè hem trobat una resposta molt guapa dels comerciants, ens han donat moltes coses i tenim moltes coses per sortejar entre tota la gent que pugi. Bueno, dels comerciants i dels polítics, entre altres, no? Perquè ja ho he vist, sempre està... Jo t'ho juro que em pensava, no podran, perquè són gent molt seriosa i aquestes coses de l'espectacle, i no ho han fet, i a ells ho fan bé, eh? Sí, tenen salero. Pensàvem que seria més difícil, eh? Quan ens ho vam plantejar la idea de fer el vídeo, que vam comentar, escolta, com veuríeu fer això? No, impossible, no participaran, serà un merder. Vam dir, va, provem-ho i si tenim sort el tirem endavant. I la veritat és que s'han acabat enrotllant, que ha quedat bastant bé, que tenen bastant de salero i que jo crec que ha quedat un resultat que és molt divertit a veure. Aquest vídeo el podeu veure, està pensat al YouTube i a totes aquestes coses, internet, vaja, i es pot veure perfectament. Bueno, Badacanta no és una casualitat, diguem-ne, no? Es fa Badacanta, aquest karaoke, per un motiu. A part de per promocionar el comerç i tot això, hi ha alguna cosa relacionada amb Òmnium també, no? Bueno, bé... O no? Bé, no neix del que celebra Òmnium també aquest cap de setmana i durant tot aquest any, però també va lligat, aquest any Òmnium celebra 50 anys de vida, l'entitat, i llavors TV3 ha produït un documental, els de Sense Ficció, del programa Sense Ficció, que es diu Òmnium 50 anys i parla això de tota de l'entitat i de tota la gent que ha passat i ha col·laborat amb ella des del principi fins ara. I bé, aquest dissabte a les 7 de la tarda es fa una presentació al Museu de Badalona, es fa la preestrena, de fet, perquè aquest documental s'emetrà més endavant, no sé si té data d'emissió, però s'emetrà més endavant, i la preestrena es fa aquest dissabte a les 7 de la tarda al Museu de Badalona, que també està obert a tothom qui vulgui venir. I bé, doncs això, parlar si parteix de la primera generació de gent que va formar l'entitat, que es tractava d'una època dictadura, franquisme, el català estava prohibit, per lluitar, sobretot les reivindicacions estaven al voltant de la llengua i la cultura, i de com això ha anat canviant al llarg del temps i fins ara, que ara ja es podria dir que hi ha la tercera generació, que diguen que les aspiracions que té o que tenim la tercera generació ja han canviat, segueixen sent en base a les mateixes, però han canviat perquè hi ha coses que ja s'han aconseguit, la llengua, la cultura representa que és una cosa que tenim ja assentada, entre cometes, tot i que almenys ja no està prohibida, i llavors doncs ja mirem cap a altres mirem cap a altres horitzons més llunyans i més amplis. Molt bé, o sigui, doble activitat, diguem-ne, vinculada amb Òmnium, aquests 50 anys d'Òmnium Cultural, i l'Òmnium Jove, que organitza aquest Badacanta. És un sorteig, no, Josep? Per tant, no fa falta saber cantar. No fa falta, aquesta és una de les gràcies del Badacanta, que si tu t'atreveixes i puges a cantar a l'escenari i t'exposes a cantar una cançó a la plaça de la Vila, directament aconsegueixes una de les butlletes i t'inscrivim directament en el sorteig dels molts premis que tenim més de 30 premis, valorats en més de 900 euros pels comerciants, i directament només per cantar, cantis com una granota o cantis perfectament, entres dins el sorteig d'aquests premis. I tu, per exemple, que ell sap cantar, tu no faràs de jurat, no? No hi ha jurat. Si quan Llàcer, no? I dirà, vostè no ha cantat bé fora. No, per evitar tongus no hi ha jurat. No. Pot pujar qualsevol. Qualsevol. Arriba allà, s'apunta, diu, vull cantar. Exacte. Tries una de les cançons de les llistes que tindrem. Hi ha una llista de cançons, no? Sí, tenim una llista. Molt coneguda, suposo, no? Exacte, tenim música des de Serrat, per dir-ho d'alguna manera, fins a Amics de les Arts o Teràpia Xoc, que és de lo més nou. Tenim tot el recorregut. Per tothom. Molt bé, molt bé. O sigui que t'esperem, Miquel? Jo a cantar? Bueno, és dir que no calia, no? Exacte. Jo que pensava que ara podíem haver fet una prova de karaoke, i vosaltres esteu desitjant que fem una prova de karaoke, que no. Haureu de venir el dissabte a la tarda. Diumenge, perdó. Dissabte és l'acte d'Òmnium al museu. Diumenge a la tarda a partir de les 5, allà a la plaça de la Vila,
i allà potser em veureu cantant a mi i a molta més gent. Els polítics cantaran o què? Els han dit si vindran a cantar allà? Ja veurem, sorpresa. Hi haurà sorpresa, hi haurà sorpresa. I artistes famosos i tal? Hi haurà sorpreses. Ah, hi haurà sorpreses? Ja ho veurem, ja ho veurem. Què? Us apunteu o no? Que no fa falta res, ja us ho dic, no fa falta res, només cal apuntar-s'hi, anar i participar en aquest sorteig, que hi ha premis guapos, eh? Sí, ja des de... Viatges, no sé quantes coses. No, viatges no arribem a tant, però tenim sopars en restaurants, bueno, tenim... això, jo és que confonc viatges amb sopars. No, tenim vals de compra de botigues de roba, de llibres, de coses de menjar, tenim... Una cafetera, tenim una ruta amb bicicleta pel Maresme, guiada, tenim molts premis. I podeu consultar, si voleu consultar la llista de premis, la podeu consultar a la pàgina de Facebook d'Òmnium Cultural de Badalona. Molt bé. Apuntats estem, doncs. Anem a començar a assajar, eh? No, ja en pot anar qualsevol, però no feu pas el ridícul, si pot ser, eh? Fem una mica, que no costa gaire, calenteu una mica la veu, allò, i ja està. Senyor Adrià, senyor Josep, moltes gràcies. Igualment, un plaer. Escolta, anem a les notícies, us sembla bé, ja que parlàvem de polítics, suposo que almenys d'un polític sortirà segur a les notícies. Una mica més seriosos, ara.